Olis 1921, oli d'oliva verge extra d'excel·lent qualitat, elaborat mitjançant el sistema de producció integrada i de la producció ecològica. David Rosés, de la cooperativa Bellaguarda, molt benvolgut a Cuina de Prop un dia més. Què tal? Gràcies, bona tarda, Quim. Avui has vingut a parlar dels tipus d'agricultura que podem trobar en la producció d'oliva arbequina aquí a Catalunya. Sí, i en general de qualsevol producte agrícola. O sigui, hi ha bàsicament tres formes de conreu. El que s'anomena l'agricultura convencional, el que s'anomena l'agricultura integrada i el que s'anomena l'agricultura ecològica. Les diferenciacions entre elles són bastant clares, no? L'agricultura convencional és potser la que coneixem més, és la que normalment s'utilitzen productes agroquímics, productes de síntesi química per obtenir les collites i per protegir-les, per exemple, de malalties. Normalment són sistemes que acaben castigant molt els sòls i a vegades també la producció. Per una altra banda, l'agricultura integrada és aquella en què també s'utilitzen productes de síntesi química, agroquímics, però estan més limitats. És a dir, hi ha uns protocols sobre el número de productes a utilitzar i les dosificacions. Hi ha concretament a Catalunya el que s'anomena el Consell Català de la Producció Integrada, que el que vetlla és perquè s'utilitzi aquest mètode d'agricultura. I en el cas concret de l'oli i les trilles, la cooperativa de Bellaguarda utilitza aquest mètode productiu, que queda acreditat per aquest tipus de segell, aquesta marieta, la marieta, que garanteix que el producte segueix la normativa de conreu integrat o de producció integrada. I després el que és l'agricultura ecològica, que aquesta sí que no utilitza cap tipus de producte de síntesi química, tot el que s'utilitza són productes naturals, productes orgànics naturals, i al mateix temps tampoc es poden utilitzar varietats, per exemple, que es diuen genèticament modificades o transgèniques. Cooperativa Bellaguarda, treballeu amb el tipus de conreu només integrat? Només integrat. El que treballa amb agricultura ecològica és bàsicament la cooperativa de Granyena, concretament el Matilde Kids, que també hi ha el Consell Català de la Producció Agrària Ecològica, que és el que vetlla perquè se segueixin, diguéssim, tots els protocols i tota la metodologia de treball del producte ecològic i, per tant, queda acreditat mitjançant aquest segell. Com resum, podríem dir que nosaltres, quan anem a comprar qualsevol tipus de producte agrícola, o ja sigui oli, o ja sigui vi, o unes pomes, podem veure quin tipus d'agricultura s'ha pogut utilitzar, perquè vindrà marcat, o tindria que venir marcat en el producte. Sempre va amb la seva corresponent etiqueta. Exactament. I hem dit per això que l'agricultura més comuna és la convencional. És la convencional perquè és la que prima més les produccions. Molt bé. Doncs res, moltes gràcies per il·lustrar-nos un dia més aquí al Cuina de Prop i ens veiem la setmana que ve. Molt bé, encantat. Gràcies. Gràcies a vosaltres.